Aquesta modalitat esportiva es caracteritza de dues fases. Una és la captura fotogràfica. Per tant, una vegada que tenim unes captures de peixos, això ho hem d'exportar amb un jurat. Aquest jurat valora artísticament la competició i posa una puntuació de 0 a 10. I després també hi ha una segona fase, que és que hi ha un biòleg que revisa que totes les espècies que hem anomenat o que hem identificat amb les captures que hem fet són correctes. Per tant, en aquesta competició treballem la fotografia i la identificació de peixos. Per tant, una persona ha de saber capbussar-se, ha de tindre un desenvolupament de nedar, de saber fotografiar, de tindre una mica d'apnea i a l'hora de conèixer els peixos, perquè una vegada que ha fotografiat totes les espècies, això s'han d'identificar. Quan més difícil és la captura, el peix en si, doncs més punts tens. I també quan més espècies, també. Pensem que actualment estan fent entre 40 i 45 i hem arribat a 50 espècies. Imagineu-vos, durant 5 hores, buscar 50 espècies per la zona que nedeu. Vull dir, per això aquesta modalitat té tant d'interès i cada vegada hi ha més adeptes. Hombre, yo llevo muchos años debajo del agua y yo sin estar debajo del agua no podría estar. Se sienten cosas maravillosas, es la ingravidez, luego si te acompañan peces, pues ya eso es la repera, ¿no? Bueno, es una sensación que a sobre no, a terra no la tens, es de libertad y bueno, en l'àmbit de cercar peixos, doncs és molt divertit. Tenir que buscar-los sota les pedres, mirar a veure el que fan, el comportament que tenen, per poder-li fer una foto molt maca. Hombre, yo busco la foto de un pez extraño o difícil o que no es muy fácil de localizar o ver y luego pues intenta sacarle lo mejor posible, ¿no? Pues en este caso, como tenemos el parque que es este de Startit, ¿no? Que es maravilloso, aquí podemos encontrar todas las especies y aquí ya que puedes aprovechar y ver esas especies, aprovechar para sacar fotos muy buenas. Bé, en aquest Open de l'Almedes d'Or tenim unes activitats previstes per donar un toc més en aquesta disciplina, que és que volem, a partir d'avui, aquest toc internacional que donem, sortirà un reglament internacional per fer una proposta ja d'un primer reglament mundial a la CEMAS, a la Confederació Mundial d'Activitats Subaquàtiques. Per tant, estem molt contents que hagi nascut aquesta disciplina aquí a Girona i que ja la podem exportar mundialment i donar-la a conèixer. I a més farem el primer fòrum de les espècies. Consisteix en relacionar els biòlegs, els coneixements dels biòlegs, amb els coneixements dels esportistes que estan tot el dia a l'aigua. Pensem que l'experiència que està agafant l'esportista en identificar les espècies, en fotografiar, conèixer l'hàbitat, és molt important per intercanviar i poder marcar les pautes, els criteris de distingir les espècies. Perquè penseu que dins el mar, doncs, la fauna, l'època de reproducció, la temperatura del mar, doncs, fa que les espècies canvin les seves característiques i serveixin per identificar millor, doncs, tota la fauna marina del Mediterrani.